Obrim plana esportiva i Albert, comencem parlant d'una desfeta important dels recanvis. Doncs sí, derrota considerable dels recanvis Gaudí-Mollet en el que havia de ser un dels partits importants d'aquesta temporada. Recanvis Gaudí-Mollet ha caigut per 61 a 75 en una nit per oblidar. Els de Josep Maria Marçà no han tingut idees en atac i en defensa han fet moltes concessions. Tot plegat s'ha traduït en un partit que hauran de passar pàgina ben aviat. El partit entre el recanvis Gaudí-Mollet i l'Alginet no començava bé. Un parcial inicial de 2 a 15 encenia les alarmes del conjunt molletà. Una tímida reacció dels recanvis permetia tancar el quart amb el 15-22. El pivot Lluís Verdaguer, autor de 9 punts en aquest quart, es convertia en un autèntic malson tant a dins com a fora la pintura. En el segon període els molletans es posaven a només 4 punts, amb el 25-29, però un parcial de 0 a 7 tornava a complicar les coses. El Mollet ja donava símptomes que no tenia un bon dia. Males decisions en atac els van provocar pèrdues poc forçades i un baix percentatge en el tir de 3. De fet, el partit l'han tancat amb només un 17,4% d'efectivitat en el tir exterior. Les adversitats s'acumulaven i el descans arribava amb el 29 a 40. A la represa, l'Alginet assolia una màxima diferència de 18 punts, quan només quedaven 11 minuts i mig de partit amb el 42 a 60. En el darrer quart, el recanvis ha reaccionat i s'ha posat a només 6 punts gràcies a un bon Dejan Ilincic, que anotava el seu 12 punt i situava el 54-60 a l'electrònic a manca de 6 minuts i mig pel final. José Antonio Canales demanava temps mort i just després un triple d'Adrián Gálvez era un gerro d'aigua freda per a les aspiracions molletanes. A partir d'aquest moment els molletans s'han anat apagant i per no sortir no ha sortit ni la darrera jugada. Després de demanar temps mort per intentar reduir la diferència en la darrera acció i ja pensant en un possible bàsquet average, una pèrdua significava el 61-75 final. He perdut moltes pilotes, s'ha costat molt recuperar-les i quan les hem recuperat les hem perdut molt fàcil i després ells han hagut moments de partit que sí, que hem defensat i hem pogut apropar-nos al marcador i moments que ells podien anotar amb una facilitat pasmosa, no? Aleshores, bueno, si no ataques bé, no defenses bé, al final es imposible guanyar, ¿no? Yo creo que nosotros hemos entrado muy bien en el partido, estábamos muy necesitados porque la temporada está siendo complicada y creo que hemos entrado bien en el partido, hemos centrado en un par de decisiones a nivel de planteamiento que yo creo que han ayudado mucho a que la dinámica fuera positiva y yo creo que ellos pues bueno, han intentado encontrar un poco el ritmo, pero creo que nosotros estábamos bien. Creo que posiblemente ha sido el mejor partido que hemos hecho este año, esa es la realidad. El màxim anotador del partit ha estat Hunter Preston, que a més dels seus 18 punts ha fet una demostració de fortalesa física. I Ilincic, amb 14 punts i 15 rebots, ha estat el jugador més destacat del recanvis Gaudí-Mollet.